totes coneixeu ja moltes, però hi ha dos concretament que veiem amb preocupació. Una s'està extinguint i l'altra no arriba al País Valencià, malgrat és una mesura que ja està molt estesa en països com Estats Units o Austràlia. El col·lectiu de bombers forestals compta amb gent tan motivada que fins i tot es paguen durant les seues vacances viatges als Estats Units per anar a aprendre aquesta tècnica que és la de les cremes prescrites i el foc tècnic. Un col·lectiu tan precaritzat i marginalitzat i malgrat això, ells es paguen, insistisc, alguns, Jesús per exemple, es paguen durant les seues vacances per aprendre aquesta tècnica. M'agradaria saber quan el Consell pensa començar a treballar amb aquesta mesura i al mateix temps quan pensa apostar fortament per la reintroducció del ramat extensiu en les nostres muntanyes, que com sabem les cabres tenen una gran capacitat devoradora i farien un treball molt barat per a ajudar en la lluita contra el foc. Moltes gràcies. Moltes gràcies.